Avui coneixerem un centre d'atenció educativa preferent. Entrem al Col·legi Alcalde Mercet de Sabadell, un centre amb un sistema educatiu diferent. Els mediadors de conflictes de Catalunya reclamen més representació, un sistema complementari a la justícia a mig gas. L'antic celler cooperatiu agrícola de Sant Cugat es converteix després de 10 anys a la nova subseu del Museu de Sant Cugat. El popular joc d'escalestri continua de moda. El casal de Sant Pere de Terrassa té una de les pistes més grans a Catalunya. Benvinguts a la setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant dels CAEP, Centres d'Atenció Educativa Preferent. Avui coneixerem el Col·legi Alcalde Mercet de Sabadell, un centre on s'apliquen mesures diferents, on la metodologia i l'organització estan orientades a atendre la diversitat cultural de les seves aules. El Col·legi Alcalde Mercet de Sabadell té unes característiques peculiars. Està en un barri amb unes condicions socials i culturals que necessiten d'una atenció diferenciada. Per aquest motiu és un CAEP, un centre d'atenció educativa preferent, on s'apliquen mesures metodològiques i organitzatives orientades a atendre la diversitat del seu alumnat, un 70% d'ètnia gitana i el 30% restant de majoria magrebina. Amb una trajectòria que supera els 50 anys, el centre ha decidit fer un canvi en el seu projecte educatiu, veient que els resultats acadèmics no eren els desitjables i la davallada de l'escolaritat a partir del sisè curs. És com si iniciés una escola nova amb el canvi que ens hem proposat nosaltres ara en quant a metodologia, perquè fins ara s'havia treballat amb llibres de text, s'havia mantingut una escola una mica més tradicional, amb unes bases més pautades, amb una metodologia més marcada, i nosaltres estem treballant més a partir de projectes, a partir d'ambients, d'aules temàtiques. Aquest és el segon any amb un nou equip directiu i de professors que vol basar el procés d'aprenentatge en despertar l'interès i la motivació de cada alumne, sobretot tenint en compte l'alt grau d'absentisme que es dona a les seves aules. Veiem que els nens van agafant aquesta autonomia, van tenint l'interès per la descoberta, es van espavilant per trobar recursos per aprendre, quan estan a les classes el clima és molt més relaxat, cosa que notàvem que quan estàvem treballant d'una manera unificada, tots fent les mateixes feines, doncs hi havia molts moments de molta tensió, doncs perquè un té un nivell, l'altre en té un altre, i no podíem atendre'ls a tots amb les seves necessitats i amb les seves peculiaritats. Per aconseguir-ho, una de les primeres mesures ha estat barrejar cicles, treballant d'aquesta manera, en grups més petits, formació específica i personal de suport, s'intenta atendre d'una manera més directa el que necessiten els alumnes en cada moment i s'incentiva que puguin triar i ajudar-se entre ells. Treballem molt de manera competencial, no? Englobem tot. O sigui, quan es fan els petits grups o es fan els racons, n'hi ha específics de ciències, específics de lletres, específics de matemàtiques, d'art, d'ordinador. No hi ha l'horari pactat de dir aquesta hora farem matemàtiques, sinó que el nen al llarg del dia haurà passat per tots els racons, per tant haurà fet totes les matèries que ha de fer. L'escola pública Alcalde Mercet té actualment 172 alumnes i una plantilla de 17 professors compromesos amb el nou projecte. El perfil de mestre que treballi en aquesta escola és una de les coses que considerem que és clau, perquè, bueno, perquè el dia a dia aquí no és gens fàcil i s'ha de tenir un tarannà especial per estar dintre l'aula, per en algun moment que es puguin generar conflictes, pel tracte que hi pot haver-hi amb ells, i són gent que ha volgut venir a l'escola. Per tant, aquest any estem molt contents perquè hi ha un claustre que realment doncs, està a gust, està tranquil i està disfrutant en el dia a dia. L'Anna ha començat aquest curs com a professora de l'escola. Els canvis constants i l'alt grau d'absentisme són per a ella un repte que intenta superar treballant a partir de les vivències i de l'entorn de l'alumnat i, a la vegada, seguint el currículum. El projecte que té l'escola doncs, jo crec que funciona molt bé en aquest tipus d'alumnat, ja que intentem atreure doncs, els seus interessos i treballar doncs, el que passa al món i que s'enterin del món que els envolta, doncs, què passa i el dia a dia doncs, entri a les aules. Per l'Eulàlia és el segon curs al col·legi i assegura que ja comença a veure els resultats del nou projecte. Aquesta manera de treballar, més oberta, més escoltant els nens, més no? Estant molt atents a les seves necessitats de tot tipus, no? Tant intel·lectuals com necessitats afectives, com necessitats de... Bueno, tot.
I de partir d'aquí també les seves inquietuds, no? I fer despertar també una mica tot, bueno, el que ells, bueno, tenen ganes de saber, d'aprendre, no? I clar, això és una oportunitat que a la majoria d'escoles tampoc la tens com a professional, no? Totes dues mestres destaquen la importància del que es fa a classe, però també i molt la tasca que es fa amb les famílies. Fins a tercer curs poden entrar a les aules quan arriben al matí i també quan recullen els nens a la sortida. D'aquesta manera poden conèixer el mètode d'aprenentatge i parlar directament amb ells. Hace ya 3 años, casi 4, que mis dos niños van, bueno, el grande, va aquí, va muy bien, ha aprendido muy bien a leer, a escribir. Los profesores dicen que están muy contentos con él. Ahora me falta poco a poco el pequeño, pero yo con la escuela estoy bien, estoy contento. Pues me parece bien. Van evolucionando bien, a ver, van evolucionando bien, se le van aprendiendo. Lo que sí que hay a veces que por la compañía y por los que hay en el medio, pues no tienen que aprender lo que tienen que aprender, pero bueno, por lo menos mis hijos van aprendiendo como tienen que aprender. La mayor ha salido de aquí un poco con dificultad para entrar en el instituto. Y bueno, ahora veo que van cambiando, van pudiendo hacer las cosas mejores. Yo veo que hacen mejor todo el trabajo que hacen y ahora se ve productivo. Per aquest motiu, la Renata ha decidit formar part de l'AMPA de l'escola. Veure el compromís dels mestres i comprovar que hi ha resultats l'han portat a implicar-se amb el centre i a engrescar altres pares i mares a treballar plegats amb el centre en aquest nou projecte educatiu. L'impuls a la mediació de conflictes com a sistema complementari a la justícia no acaba d'arrencar. Els representants dels prop de 2.000 mediadors que hi ha a Catalunya reclamen, en aquest sentit, ser més presents al territori i estar a prop de la gent. La mediació és un mètode pacífic de gestió de conflictes en què un tercer, el mediador, fa possible que les persones parlin, reflexionin i busquin una solució vàlida, responsable i útil per a les dues parts. La mediació pot ser útil en les relacions familiars com en separacions de matrimonis o parelles de fet per arribar a acords sobre les conseqüències del trencament i el benestar dels fills en comú. També en la convivència ciutadana per superar i prevenir les dificultats de convivència, sovint entre veïns. Però a més, pot ser una bona opció per a solucionar conflictes en l'àmbit civil i mercantil, en l'àmbit penal, organitzacional i educatiu. El que s'intenta és evitar que les parts arribin a un procediment judicial, perquè les parts en la mediació resolen per elles mateixes, són les protagonistes i resolen per elles mateixes la seva solució, la solució que volen donar al seu conflicte. Aleshores, l'índex d'acords que s'arreglen i que es compleixen és molt més alta que una sentència judicial, evidentment, perquè sempre hi ha un que perd, l'altre que guanya. En canvi, en una mediació, tots dos guanyen. Potser perden una mica algú, però tots guanyen i aleshores els resultats són molt més favorables. Els professionals de la mediació tenen la funció de facilitar el diàleg, la cooperació i l'assoliment d'acords plenament consensuats. La presidenta de l'Associació de Professionals de la Mediació de Conflictes de Catalunya, Núria Villanueva, explica els mètodes que segueixen els mediadors. Doncs depèn, de vegades es comença normalment amb una sessió informativa, que pot ser individual o pot ser conjunta, i a partir d'aquí, si les dues parts es volen trobar, doncs el que fem és acollir-los en un mateix lloc, sentats en una taula, amb unes normes de cortesia, de diàleg, de respecte vers l'altre, i llavors aquestes persones tenen l'oportunitat de posar sobre aquesta taula els seus punts de vista, com ho senten, com ho viuen, quines necessitats tenen, quines emocions els generen, com pateixen aquestes dificultats, i sobretot, a part de posar-la sobre la taula, el que els mediadors, les persones mediadores fem, és que l'altra part també els escolti i que l'altra part, mentre se'ls escolta, amb respecte i amb silenci, pugui posar-se en el lloc de l'altre. Aquests professionals s'han trobat recentment a Vilafranca en una jornada titulada Reptes dels professionals de la mediació avui, que va posar sobre la taula algunes qüestions que preocupen els mediadors actualment, com el futur encaix entre la Llei Catalana de Mediació, pionera a l'Estat, i el nou reglament estatal, publicat fa tot just 3 mesos. La resposta dels professionals de la mediació i de la justícia a aquest reglament ha estat en bona part d'escepticisme, com va deixar clar la magistrada de la Sala Social del Tribunal Superior de
de Justícia de Catalunya i coordinadora de l'Agrupació Europea de Magistrats per la Mediació a Catalunya, Sara Puse. Teníem una llei, de la llei hem passat al reglament, del reglament passarem a una ordre ministerial que sembla ser que serà la que desenvoluparà finalment certs requisits respecte de la formació i de la inscripció, perquè clar, la formació, els mediadors estan una mica alerta perquè els requisits que es demana per part del reglament és una formació com mínim de 100 hores, de les quals 35 haurien de ser de pràctica, la resta de teoria. Això potser no és tot el que nosaltres esperàvem. Hauria de ser una formació potser més específica i molt més pràctica que teòrica. La teòrica és imprescindible, però la pràctica, tenint en compte que és la mediació, que és l'intent de resolució de conflictes, seria la fonamental i no ha estat així. La jornada també va servir per posar de manifest la voluntat dels mediadors de ser més presents al territori i de que les administracions i els jutjats els tinguin més en compte. La gent els hi costa trobar-nos i d'alguna manera que estan més presents als jutjats, estan més presents a les escoles, estan més presents, però d'una manera efectiva. I també tornar a recuperar els serveis de mediació comunitària dels ajuntaments que fins a l'any 2012, arrel d'uns diners que venien d'Europa, doncs es van fer convenis i es van mantenir. Doncs bé, es va acabar el conveni, ha vingut la crisi i hi ha molts serveis de mediació que han quedat no operatius i la gent es troba a faltar. La mediació de conflictes a Catalunya i a l'Estat espanyol, però, es troba encara lluny de l'horitzó que es marquen els mediadors i els professionals de la justícia que la impulsen. La implicació de les administracions locals i comarcals és, en aquest sentit, clau per a difondre les possibilitats de la mediació. A l'Alt Penedès, el Consell Comarcal va començar a apostar per la mediació l'any 2003 i l'Ajuntament de Vilafranca treballa la mediació, entre molts altres temes, al seu servei de convivència i ciutadania. En els dos casos tenen mediadores en plantilla. Avui visitarem el celler cooperatiu, un testimoni de l'antiga activitat agrícola a Sant Cugat i un emblema pels seus ciutadans. L'edifici modernista de César Martinell, datat de l'any 1921, ha obert les seves portes 10 anys després de tancar-se per a la seva remodelació. Farem un recorregut històric d'aquesta nova subseu del Museu de Sant Cugat de la mà del seu director, un historiador, i diversos testimonis que hi van treballar-hi. 10 anys després de tancar-se per a la seva remodelació, el celler cooperatiu obre les seves portes com a subseu del Museu de Sant Cugat, tornant a l'ús dels veïns per difondre la importància del sector vinícola al municipi. L'edifici modernista de César Martinell, datat de l'any 1921, s'ha reincorporat als equipaments municipals de Sant Cugat, ja museïtzat, després d'haver estat declarat bé cultural d'interès local per la Generalitat de Catalunya. La visita permet, per una banda, veure l'edifici arquitectònicament net, sense cap aportació que no sigui l'original de César Martinell, i la instal·lació industrial doncs, es pot veure funcionar i es pot entendre perfectament com s'ho feia per obtenir vi del raïm. L'any 1921, Sant Cugat concentrava bona part de la seva economia a la producció de la vinya, dedicant-hi un 72% del seu territori. Els pagesos vinyataires de la ciutat van unir els seus esforços per construir un celler cooperatiu que els ajudaria a millorar el rendiment de la seva producció vitícola. Als inicis, la cooperativa va prendre el nom de Sindicato Agrícola i Caja Rural de Sant Medir, i no va ser fins més endavant que va esdevenir celler. Els terrenys on es troba pertanyien al senyor Miquel Calzaran. Un cop comprats, van situar l'edifici entre els carrers de Balmes i Sant Medir i la Riera, que amb el temps es convertiria en la Rambla del celler. Els motors i bombes i tot això no estaven tan a l'abast com és actualment. Per tant, es buscava un terreny que tingués un cert desnivell. I abocaven els raïms a dalt i pel seu propi pes podia anar baixant tot avall. Del premsat, el cup i el most tenia el seu desnivell i per si sol corria més les coses. Ja fica la bomba, una vegada el most dintre el cup amb bombes es havia de posar en les tines. Però de moment, l'entrada de raïms tenia el terreny, buscaven un terreny que tingués un desnivell com hi havia aquí. Per causa de la manca de finançament, només es va dur a terme una part de l'obra original, la nau, on es realitza el tractament inicial del raïm amb els molls de descàrrega, les trituradores, les premses i els cups que rebien el most.
Al 1936 esclata la Guerra Civil. La cooperativa funciona a batzegades, però aconsegueix mantenir les seves portes obertes. Al 39 finalitza el conflicte armat amb la instauració de la dictadura franquista. Lo primer que es fa és, evidentment, és posar la cooperativa sota control de l'obra sindical, no? Diguéssim, l'obra sindical que està sota tot l'aparell, sobretot l'aparell franquista, no? Aleshores, doncs, hi ha un període de més o menys 3 anys que és un desgavell total. I els que entren nous del nou règim, amb la complicitat d'alguns de dintre del celler, fan i desfan a la seva manera. L'any 45, per causa de la mala gestió que s'havia fet del celler, es decideix tornar a posar la junta d'abans de la guerra. El celler esdevé una entitat de dret privat i comença un llarg període de bonança que durarà fins a principis dels anys 60. Comencen les collites bones, es tenen de fer tines noves i l'any 48 o 49 es vol continuar fent la construcció del celler cooperatiu del mestre César Martinell, però per falta d'economia només es cobreixen les tines amb cavalls de fusta i urlita. Aleshores, les tines ja no quedaven al ras. Als anys 50, vull dir, es pot anomenar l'època daurada, eh? Vull dir, i tot és quan esclata tot el celler, amb molts socis, amb un funcionament realment com una màquina, eh? Que era fantàstic veure les immenses corrues de carros fent cua, fins i tot s'havia de demanar tant dia i hora, pràcticament, i encara així hi havia cues per poder entrar al celler. Als anys 80 es va produir un nou gir. Va començar una davallada degut a que es comencen a fer construccions a Sant Cugat. Els terrenys agafen un valor que mai es havia sospitat. El que anava, diguéssim, de per sé, que no tenia terres pròpies, doncs aquest va ser el primer que va claudicar. Va començar a entrar en fàbriques o a treballar a Barcelona. I llavors passa que molts pagesos comencen a abandonar, un dels tals vaig ser jo. Li va anar a menys, i llavors, com que a l'Espina no hi podien posar vi, perquè no hi havia prou entrades, van aprofitar per posar-hi gra. Bueno, el canvi definitiu va ser que, perquè l'agricultura ja es veia venir a Sant Cugat, que anava de caient, doncs va anar tot a terra. L'únic que va quedar va ser això que ara hi ha allà, allà on hi havia les maquinàries i els cups. Allò s'ho va quedar a l'Ajuntament, bueno, ho vam donar pel que sigui, a canvi de que tot el que més poguessin fer pisos i poguessin fer aquesta construcció. Els cellers van derrocar i en el seu lloc s'hi van edificar pisos i un supermercat. Avui només es conserva una petita part del monument. L'espai acull una exposició permanent que explica el context històric, el procés de l'elaboració del vi i l'evolució del projecte del celler que va dissenyar César Martinell. El celler és un testimoni de l'antiga activitat agrícola a la ciutat i un emblema pels seus ciutadans. Molts de vostès recordaran el popular i conegut joc de l'Escalestric, un circuit elèctric en miniatura de cotxes de carreres que de petits ens despertaven les primeres emocions per la velocitat. Ara la semiprofessionalització d'un circuit com aquells pren forma i dimensions a Slot Terrassa, una important secció del casal de Sant Pere que amb més de 100 metres de pista esdevé un dels clubs més grans de Catalunya. Les carreres amb els populars cotxes d'Escalextric a Slot Terrassa, més que una afició, és una passió. Aquesta secció del casal de Sant Pere, amb títols nacionals i mundials, és un dels clubs més importants de Catalunya. Els ral·lis amb cotxes a petita escala prenen una nova dimensió en aquestes instal·lacions de 4 circuits de 2 i 6 carrils, que en total sumen més de 100 metres de pista. A l'Slot, el que tots coneixem com l'Escalextric, passa de ser una activitat de joc a casa quan ets criatura i es converteix ja en una afició que pot arribar a ser un hobby. I aquest hobby es pot arribar a convertir ja en un tema de campionats internacionals. És a dir, jo no la qualificaria d'esport, però realment has de fer molts esforços com per poder-ho fer bé. Al principi passa per sortir bé, però sempre tens la tensió d'aquesta de voler guanyar i guanyar. Clar. I clar, sempre millorar a poc a poc, no? Aprenent. Perquè hi ha gent que fa molts anys que ja es dediquen i clar, jo acabo d'arribar, com el que dius. A nivell de club hi ha molt companyerisme, fins i tot amistat. És com una gran
gran o petita, com vulguis dir-li, aquí no sé quants som de socis, però els que som, molt benvinguts tots. Quan surts a fora a competir és diferent. És realment molt competitiu, molt competitiu. Que la gent, vamos, si vens alguna cursa, la que surt el cotxe i tira el comissari una miqueta més a posar el cotxe, comencen a cridar, cotxe, com el cotxe, sí, sí, és competició pura. I aquí ho utilitza com a hobby per disfrutar, hi ha qui ho utilitza per donar canalització a la seva competitivitat extrema, hi ha qui ho utilitza com a relax, i això demana moltes hores, i per tant és un hobby. L'entitat agrupa una seixantena de socis amb diferents motivacions al voltant del motor. L'afició a les curses, a les màquines o a la competició es troben al voltant del món dels ral·lis, però a una escala 32 vegades més petita que la real. Vaig començar, doncs, lo típic, un cotxet, dos cotxets, tres cotxets, recanvis, i et vas enganxant. I és una mena d'addicció al final, es converteix en una addicció. Vaig començar aquí a la pista aquesta, al plàstic, fa uns 5 anyets, a córrer aquí. Els amics, els nois que tenen la infància, el típic. Comences a vindre i comences a enganxar. Al final és un hobby que et dona moltes satisfaccions, ja et dic. A mi m'ha agradat sempre el món del motor i amb això tinc una petita xispeta a la vida que em permet, bueno, ens diem pilots, de fet, no? Ens autoanomenem pilots. Comptes un cotxet, en principi, doncs mira, aquest cotxe, el Porsche 911 és molt maco i m'ho compro. Però a mesura que vas corrent en categories et dones compte que n'hi ha cotxes que van molt millor per la quota que té el cotxe de llargada, per l'amplada, per el pes, que van millor que uns altres cotxes. Sembla que mentira, però clar, és com a l'escala 1, però en petit. Pels pilots, els vehicles són l'element més important per afrontar les curses amb les millors condicions. Per això, com en les grans competicions, hi ha una gamma d'accessoris i complements per optimitzar la rendibilitat del cotxe en cada moment de la cursa. Potser el cotxe és un 60-65%. El cotxe és molt, molt, molt important, perquè canvia molt un cotxe de la preparació que tinguis en un cotxe. Per això, si s'ha vist aquí, portem les caixes d'aquestes d'eines per provar, pots provar moltes coses. Provar llantes de diferent diàmetre, pinyons, corones, és importantíssim. El cotxe, ja ho veieu, són cotxes sensibles, sembla que siguin joguines, però no ho són. Demanen d'una posta a punt mecànica molt precisa. Tot el que el món de l'automòbil et dona en el món de la competició té la seva rèplica a escala. És molt important ser habilidós amb el comandament, però tenir un cotxe ben preparat és molt important. És el mateix que un cotxe de Fórmula 1, però 32 vegades més petit. Diguem que si canvies un eix o canvies una llanta o canvies el pneumàtic, tot influeix en el comportament del cotxe, diguem. Eslot Terrassa és una entitat oberta a la ciutat que genera una intensa activitat social. Som un grup més que un club. Som un grup humà, som un grup de gent en el que aquí no ens trobem molt a gust. Tenim gent de tots els nivells socials, tenim gent de tots els poders adquisitius. Ens uneix això que estem fent aquí. Bàsicament no és només la competició. Hi ha gent que ve aquí perquè s'hi troba bé. Eslot Terrassa, una entitat que agrupa aficions per convertir-les en passions. I amb aquest reportatge sobre l'escalèstric acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana aquí, a la Setmana del Vallès Occidental. Que vagi bé.